Jo crec que a Munir li hem de mantenir la confiança i que ara que ha recuperat una miqueta aquest olfacte de gol, aquest instint que nosaltres, els que l'hem seguit de petit, vèiem que tenia... Escolta, estàs parlant perquè ha ficat dos gols contra l'Espanyol. No, perquè ha marcat... Ara mateix és el màxim golejador de la Copa, us ho recordo, porta 4 i... I abans de l'Espanyol què ha fet? Realment aquest nano... Pensem en el cap fred. Recordem que ha estat suplint l'absència de Messi i no li ha sortit de bé. Però si tu li tens la confiança ara, l'acabes de matar. Tu que ets una barcelonista de pro i que vius al Barça com ningú. El Munir té nivell Barça? Francament, en la mà amb el cor. I ja sé que tu no pots dir que no. El dia que no jugui al Barça, aleshores, que faci el millor possible. Però ara mateix, com que és jugador del Barça, té les mateixes oportunitats que la resta. Sí, que el Douglas, per exemple... Bueno, el dia que el col·loqui... Ara que l'Alba estarà de baixa, el Douglas té de jugar contra el Bilbao? No ho sé, no ho dubto, perquè no va ni convocat normalment als partits. Però tindria que tenir les mateixes oportunitats que el Munir, o no tindria que tenir les mateixes oportunitats? Si Munir està al Barça... És perquè no tenim res més davant. No és cert. Perquè hem deixat marxar Pedro. Aquest nen va ser l'estrella del Barça juvenil que guanya la primera Youth League. I això què vol dir? Doncs això vol dir que a vegades els jugadors necessiten confiança. Quants jugadors es queden a meitat del camí i no arriben a res? Què li ha passat a Sergi Roberto? No, mira Sergi Roberto, ha estat un any... per no dir un any i mig, en blanc, fins que li arriba l'oportunitat, s'ho acaba de creure i l'ha aprofitat bastant millor que Munir i Sandro. El nivell que té Sergi Roberto no el té Munir. Ha tingut moltes oportunitats i no les havia aprofitat també el Sergi Roberto. Ara, en tot cas, jo crec que se li ha de mantenir l'opció. Si després el Barça considera que no té nivell per continuar el primer equip i el cedeix, el ven, el que sigui, ja veurem, però ara mateix és un jugador del Barça. I la Copa és la competició per aquests davanters. Per aquesta regla de 3, el Douglas tindria de jugar? Perquè el Jordi Alvaro no pot jugar. Però jo crec que no és justa aquesta comparació. Per què no? No, no és justa aquesta comparació. Perquè a dia d'avui encara no sabem explicar per què va arribar Douglas. Com que no? Perquè el va fitxar el director tècnic del Barça. A Munir se'l coneix del filial, home. Douglas va venir aquí i no el coneixia pràcticament ningú. Que sigui del filial no. Ja no se'n recorda la cantera del Barça dels anys 80. Vam comentar aquí fa uns dies que en la temporada que porten Sandro i Munir on havien d'estar és a segona B, intentant pujar el Barça B a segona A, perquè van ser ells els que van baixar a segona B. Per tant, està molt bé que els doni possibilitats al primer equip, però em sembla que responsables com són d'haver baixat l'equip a segona B, haurien d'estar allà picant pedra i intentant pujar a segona A. I no aquí a trobar les castanyes del foc al Messi i companyia quan no poden jugar. Jo crec que no tenen nivell Barça. I això al Barça, si el Munir juga a Sant Mamés, ho notarem. En tot cas, qui decideix pujar-lo al primer equip i consolidar-lo és Luis Enrique. I si ell li dona aquesta confiança, ho ha de mantenir.